Sóc el celler del castell d'en Cus, un dels 7 cellers que hi han a la comarca del Pallars Jussà. 30 hectàrees de vinya a 1.000 metres d'alçada que produeixen un vi d'una molt alta qualitat. El castell d'en Cus exporta el 30% de la seva producció, 90.000 ampolles. Hi ha la previsió de fer-ne 110.000 en 3 anys. És una producció sostenible que fa servir trulls de pedra d'origen medieval amb una especial rellevància a la recerca i a l'experimentació. Fa uns anys, només l'Enric Vilacorona aguantava la flama del vi al Pallars Jussà. Avui ja són 7 cellers i amb el castell d'en Cus jugant la Lliga Mundial dels millors vins del món.